Nosaltres estem a la Fundació supercontentes i emocionades. Us donem les gràcies per tot aquest curs escolar, per tota la feina que heu fet i que ens heu ajudat molt, no?, a conèixer encara més a Joan Miró i des de una visió i una mirada molt diferent a través dels vostres ulls i res, moltíssimes gràcies. Hola, bon dia. Hem fet el projecte de Joan Miró i hem fet 4 quadres. He pintat el quadre de la platja i de la masia. A veure, com heu fet aquests treballs tant? Amb retoladors i què més? I el mar amb pintura. El mar l'heu fet amb pintura. I què més heu utilitzat aquí? A veure? Petxines. Petxines. I I també hem fet el quadre del Mont-roig del Camp i el de l'ermita. Nosaltres som els alumnes de tercer de l'Escola Marcel·lí Esquiu. Nosaltres vam treballar la comunicació, vam anar d'excursió a la ràdio. També vam descobrir que abans es comunicaven a través de cartes. I al podcast hem parlat de la vida de Joan Miró i l'important que és per ell ara la masia de Mas Miró de Mont-roig del Camp. Hola, som l'alumnat de 5è de l'Escola Marcel·lí Esquius i hem fet un projecte amb la relació de la vida de Joan Miró. Doncs el que nosaltres hem treballat durant aquest trimestre amb el projecte del Mas Miró de la Propat ha sigut què aporta la llum. Primer vam fer documents explicant com afectava la llum a l'estat d'ànim, a la pell, als ulls, a les plantes. Aquí teníem un dibuix que es va realitzar amb llapis i ara s'ha tornat així. Però si aixequem els ulls i mirem com eren antigament, aquesta cartolina, com la llum s'ha menjat completament els nostres ulls, i aquí també ho veiem. Ens van tornar a dividir en grups per fer les ombres xineses inventades a partir d'una frase de Joan Miró i diferents experiments. Bon dia. Benvingudes, benvinguts, tots famílies. Estem acostumats a l'escola, ja ho sabeu, a treballar per projectes, per tant, aquest és un idioma que coneixem molt bé. I vosaltres també esteu molt avinguts a anar a l'escola a veure l'exposició dels treballs que fan els vostres fills i filles. Però és una ocasió molt especial perquè avui tenim l'oportunitat de fer això que acostumem a fer a l'escola, amb unes parets, fer-ho aquí en aquest entorn privilegiat, que és el Mas Miró.